És labor del xarcuter complir els seus estrictes de lideratge. Posi'm un pernil, pernil. La reincidència pernil expressa l'anhel dels nostres clients per un producte natural sotmès al rigorós escrutini dels més avesats coneixers. A Noel som mestres xarcuters des de 1940 i Delícies és un pernil de matrícula, sense lactosa ni fosfats afegits. Obrin l'entrepà per la tercera llesca. Noel, xarcuteria de tota la vida. Doncs tornem aquí a la taula amb la Laura i amb aquesta persona que tenim aquí al nostre costat, una persona que sap escriure molt bé, tant per adults com per nens. Es tracta de Tina Vallès, escriptora, traductora, correctora. Hola, Tina. Hola. Molt contents que estiguis aquí amb nosaltres. I això, lectura per nens i lectura també per adults. I, per cert, el 2021 has publicat El senyor Palomar i, Tina, dos veritables èxits, no? Sí. Ara la Laura et preguntarà cosetes. Gràcies. Doncs, com deia l'Alfred, després del parèntesi més llarg i la memòria de l'arbre, fa uns mesos que has tret aquesta, que és la teva tercera novel·la, El senyor Palomar. És una novel·la que parles d'un home que li agrada molt passejar per la Barcelona contemporània. Quina Barcelona es troba el protagonista d'aquesta novel·la? Doncs és la Barcelona, per una banda, del segle XXI, que aquest El senyor Palomar surt d'una novel·la d'Italo Calvino escrita als anys 80, per tant, canvi de segle, per una banda, i després és una Barcelona una mica de dies feiners, tot i que és un personatge que és estranger, que ve d'Itàlia, no és un turista, sinó que és un personatge que ve a viure a la ciutat i viu una mica el dia a dia de la ciutat i es fixa en el que passa quan no passa res, una mica, no? El llibre descriu 52 setmanes de la vida del Palomar, de l'agost del 2019 al juliol del 2020, i com la resta del planeta, el senyor Palomar també es va haver de confinar. No sé si et va costar molt incorporar el relat a la pandèmia. I si inicialment ja ho tenies previst, entenc que no. No ho tenia previst, com ningú. Ningú tenia previst confinar-se al març del 2020 i jo tampoc tenia previst que el personatge de Palomar es confinés. Però des del primer moment que vaig concebre la novel·la tenia les dates molt decidides en què volia que passés la història, també perquè volia que visqués altres esdeveniments a la ciutat, com ara la sentència del procés i la vaga general, els talls a la Meridiana. Volia un personatge estranger que observés les coses que passaven a la ciutat amb ulls estranys, amb ulls des de fora. I per tant, quan va haver-hi el confinament vaig veure que l'havia d'encabir dins la història. I no va ser fàcil perquè precisament és un personatge que el primer que fa cada dia és sortir de casa a observar i a entendre el món a través de la mirada. Llavors, des del moment que no podia sortir de casa, el canvi era bastant fort. Ho va ser per tothom, però literàriament encara més. Per cert, el senyor Palomar surt de casa, passeja i sembla que es troba també alguna tempesta i percep aquelles sensacions de la pedrera, per exemple, de l'edifici de la pedrera amb l'escalfor, quan rep el sol, arbres que floreixen. Això està molt... Això de les tempestes és el que més m'interessa. Què és el que descrius exactament? Bé, hi ha un capítol en què el senyor Palomar vol veure els primers brots verds de l'hivern. Precisament és un capítol que crec que passa més o menys ara, a finals de gener o primers de febrer, i ell surt amb la intenció d'arribar fins al Parc de la Ciutadella a veure el verd, i a mig camí es posa a ploure i es queda atrapat sota l'Arc de Triomf i la pluja li espatlla els plans. Això li passa sovint, que abans el temps meteorològic li espatlla el que ell tenia previst fer aquell dia. O li canvia més que espatlla, no? Tina, abans deies que el senyor Palomar està inspirada en el personatge del Palomar d'Italo Calvino. No sé si podem llegir aquesta novel·la, si no n'hem llegit l'original, i què és el que t'atrau tant d'aquell personatge perquè li hagis volgut donar una segona vida? Es pot llegir, ho tinc ja més que comprovat ara, és la cosa que em feia més patir quan escrivia la novel·la, sense haver llegit el Palomar de Calvino. Però sí que és veritat que, evidentment, si tens el bagatge de la lectura de Calvino, doncs hi trobaràs coses o picades d'ullet a la novel·la original d'Italo Calvino. És un personatge i una novel·la que a mi m'interessa molt des de fa molts anys, l'he anat rellegint moltes vegades, per una banda perquè és la novel·la pòstuma de Calvino, on ell sempre va dir que contenia tot el seu saber, tot el que ell havia après com a escriptor era allà dins, però parlar-te sobretot perquè és una novel·la dedicada a un sol personatge, és com un retrat d'un sol personatge i a més una novel·la sense argument. I a mi això dels retrats literaris m'interessava molt i el repte de dedicar tot un llibre a un sol personatge i on en realitat no està passant gaire cosa, tot i que sí que hi passen coses, però no hi ha un argument allò de principi, nus, desenllaç, doncs m'interessava molt com a repte literari.
Fa uns mesos que també has publicat aquesta novel·la dedicada a un públic infantil, Mira, amb il·lustracions de la Mercè Galí. La Mira, que és la protagonista de la història, és una nena de 10 anys que també és molt observadora, com en Palomar, també és molt crítica. Què més explica aquesta novel·la? Mira, en realitat és una novel·la sobre la timidesa. Aquí la mirada, si el senyor Palomar mira cap enfora i observa la ciutat, la Mira precisament és una nena que es preocupa per com és mirada, no? I el que a ella li agradaria és que no la veiessin, no? Perquè és una nena tímida. I a mi m'interessava molt, com a nena tímida que vaig ser, intentar explicar com es sent una persona tímida precisament en aquell moment en què passes de la infantesa a l'adolescència, en què comença a definir-se la teva personalitat i en què a vegades la timidesa pot ser un enemic, no? La timidesa no és un defecte, però sí que si no la tens ben controlada, si no te la coneixes, si no saps com domesticar-la, doncs et pot impedir de fer moltes coses, et pot posar molts límits, no? Ara que estàveu dient això de la timidesa, aquest és un tema que pot ser molt interessant per molts nens i nenes, no? Que es veuen atrapats per la timidesa, no es llancen. Aquest llibre pot ajudar fins i tot a un nen o una nena que és tímida a obrir-se una miqueta? A mi això que els llibres ajudin em costa una mica, perquè jo m'he com a... Sí, ja ho sé, i n'he traduït. Però jo com a escriptora vull explicar-ho. Si després el lector, quan ho llegeix, fa la seva pròpia digestió de la novel·la i li serveix per alguna cosa, el mèrit és del lector. Però un llibre no pot realment influenciar en una persona i fer-li canviar idees i postures? Sí, jo el que no estic d'acord és que un autor presenti el seu llibre com una eina per ajudar a... Però que si després cada lector és sobirà de fer amb el llibre el que vulgui. I si aquell llibre a tu et serveix per superar no sé què o per entendre, perfecte. Però jo com a autora pretendre explicar, o sigui, pretendre que amb la meva novel·la algú es curarà, entre cometes, de la timidesa, doncs per mi és una actitud que per mi em sembla pretensiosa i poc realista. D'acord. Volia dir això. I et sents més còmode escrivint per un públic més infantil-juvenil o per adults? No, em sento còmode de fet, és que no faig distinció. O sigui, faig distinció perquè, evidentment, s'escriu diferent. Però per mi és igual d'important escriure per grans que escriure per petits i m'ho prenc amb la mateixa seriositat i amb el mateix rigor i el mateix entusiasme. Doncs molt contents d'haver compartit aquesta estoneta, ja et coneixem encara més bé i a sobre amb aquests dos llibres deliciosos que ens has presentat. I ara et volem fer un petit obsequi, res. Molt bé. Vas néixer el 15 de juny de 1976. A on? A Barcelona. A Barcelona. Sí. Doncs vols saber el temps que feia amb el mapa del temps d'aquell dia? Doncs sí. Sí? Anem a veure. Va, anem a veure. Mira, aquí tens la situació, distingeixes la península Ibèrica... Sí. Sí? Doncs t'haig de dir que va ser un dia molt avorrit. Un dia molt... Avorrit pels meteoròlegs, per la població normal, segurament molt agradable. A ella li encantaria aquesta situació, però un dia de calor de ple estiu, sense cap fenomen meteorològic, i va durar força dies. És a dir, vas néixer en una situació molt estable, sense tempestes, com les que apareixen amb el senyor Palomar. Una situació molt tranquil·la, t'enviarem aquest mapa i podràs comprovar-ho. Ai, que bé, moltes gràcies. Per cert, és veritat, aquests cabells em recorden els que jo tenia fa uns 30 anys, més o menys, ja el tenia així. Esperem que no li esperi aquest futur a la tia. No, això segur que no, això ja estem convençuts de que no. I no sé si et passa a tu, però quan fa molta humitat se m'encongia i quan hi havia poca humitat s'estirava força i s'encrespava també bastant. Això també et passa? Sí, els meus cabells indiquen una mica el temps que fa, o sigui, com em noto els cabells, sé si hi ha humitat, si no hi ha humitat, etcètera. Molt bé, que per cert, l'aparell aquell del frare, el que puja i baixa, està fet amb cabells que absorbeixen l'humitat més o menys, i el braç del frare puja o baixa, indicant si plourà o no, però en el fons és si fa poca humitat o molta humitat. O sigui que tens un higròmetre al cap. Haurem de fer l'experiment aquí un dia al plató. Doncs gràcies, Tina Vallès, per haver vingut al Nou Temps del Picó, i et seguirem de prop els divendres a VilaWeb i a la teva web, Paper de Vidre. Molt bé, gràcies. Gràcies. És labor del xarcuter complir els seus estrictes que evitaran. Posi'm un pernil. La reincidència pernil expressa l'anhel dels nostres clients per un producte natural sotmès al rigorós escrutini dels més avesats coneixers. A Noel som mestres xarcuters des de 1940 i Delícies és un pernil de matrícula, sense lactosa ni fosfats afegits. Obrin l'entrepà per la tercera llesca. Noel, xarcuteria de tota la vida.